gran Josep Maria, tot teu Molt i bé. encantat. Gràcies per acceptar aquesta invitació a parlar-nos de les preguntes calculades, un tema A tan vosaltres, sí, complex com perquè aquest. sí, m'agrada també doncs, anar explicant coses de la meva experiència i aleshores poder-ho compartir, encara que bueno, l'experiència doncs, queda curta, tampoc sóc cap expert, però bueno, sí que m'he barallat una mica. Compartiré l'escriptori. Et tanco aquí. Bé, activaré això perquè es vegi bé per on estic explicant. Per una banda tenim les preguntes de tipus numèric. Aquestes preguntes tenen enunciats amb dades fixes. Les dades són les mateixes per tothom. La resposta numèrica, per tant, si les dades són fixes, doncs, bueno, caldrà fer algun càlcul, però com les dades són les mateixes per tothom, la resposta doncs, també serà la mateixa per tothom i nosaltres posarem aquella resposta doncs, en el resultat. Li podem donar cert marge d'error, però la resposta serà... tindran el mateix enunciat i el mateix resultat tots els estudiants. O sigui que aquest tipus de preguntes per exàmens doncs no van gaire bé. Per exemple, tenim un enunciat, doncs tenim un rectangle de base 3 i alçada 4. Quina és la seva àrea? I tothom tindrà base 3 i alçada 4. I, per tant, l'àrea, la resposta doncs, serà base per alçada, és 12, serà 12 per tothom. O un altre exemple, doncs, tenim un rectangle de base 2 i alçada 5, doncs quin és el seu perímetre? Doncs també tothom, tots els estudiants tindran 2 de base, 5 d'alçada, 5 més 2, 7 per 2, 14, la resposta serà 14 per tothom. Comento una mica les característiques, després entraré en detall doncs, de com crear aquestes preguntes. Però primer les característiques, això les preguntes numèriques. Després tenim les preguntes calculades simples. Distingiré les calculades simples de les calculades. Les calculades simples, l'enunciat pot tenir com a dades doncs, variables locals, que són variables que només afecten a la pregunta en la qual doncs, estan incloses aquestes variables. La resposta es troba doncs, calculada a partir d'una fórmula. Poso aquí en negreta una fórmula perquè tot el que pugueu escriure amb una fórmula, bueno, no sé quina és la llargada que pot tenir la fórmula, però tot el que es pugui escriure amb una sola fórmula tindria cabuda com a resposta doncs, d'una pregunta calculada simple o de les generals. L'enunciat té possibilitats de posar-hi fórmules. Després veurem un cas. L'enunciat, per tant, si hi ha variables, l'enunciat serà diferent per a tothom i el resultat també serà diferent bueno, per a tothom. Depèn de si, jo què sé, tenim 200 estudiants i hem generat 10 conjunts de dades, doncs bueno, també s'aniran repetint, però els estudiants no sabran quines dades té el del costat. Aleshores, per això poso enunciat diferent i resultat diferent per a cada estudiant. I encara que tinguem 50 estudiants i tinguem 50 conjunts de dades, ningú m'assegura que, doncs, que no hi hagi doncs, algun conjunt de dades que s'hagi repartit en dos o tres estudiants. La interfície de creació d'aquestes preguntes calculades simple, jo dic que és senzilla perquè amb una sola pantalla ja creem la pregunta, és el que estem acostumats, amb una sola pantalla creem les preguntes. Doncs, bueno, en aquest cas doncs, també passa això. Exemples. Tenim el primer exemple. Tenim un rectangle de base i aquí ja poso les variables. El Moodle li diu comodins a les variables, pugueu dir-li com vulgueu. Doncs el comodí va entre claus i llavors ell detecta que això doncs, serà un comodí.
I alçada, doncs, també poso entre claus i això serà l'altre, com ho dir, l'altra variable local. Llavors pregunten quina és la seva àrea i la resposta que jo he de posar, doncs, és la base per l'alçada. Després diré quines operacions matemàtiques se poden fer. Bàsicament són els operadors aritmètics, sumar, restar, multiplicar i dividir, potències, exponencial, logaritmes i després un reguitzell de funcions trigonomètriques i no n'hi ha més. Aleshores, aquestes són les funcions que podem fer servir, doncs, per fer el càlcul de la resposta. Un altre exemple, doncs el mateix exemple d'abans del perímetre, doncs ara li posem... No cal que el nom sigui diferent, o sigui, al dir-li que serà una pregunta calculada simple, el nom el podia haver mantingut. Encara que jo li posi base SA aquí baix, no se solapen entre elles, per dir d'una manera, són independents entre elles a l'haver-ho creat a partir de calculades simples. Doncs, bueno, doncs tinc una base, tinc una alçada, quin és el seu perímetre? Doncs 2 per la suma de la base per més l'alçada. I un cas en què això de possibilitat de posar-hi fórmules a l'enunciat. Doncs jo podria posar un enunciat que fos quina és l'arrel quadrada de num per num. I s'ha de posar d'aquesta manera, entre claus, començant després amb un igual, després una altra vegada entre claus el nom de la variable, i la resposta doncs serà aquest valor. Que aquí a l'enunciat sortirà elevat al quadrat, doncs si és 8, doncs aquí sortirà 64 i per tant l'arrel quadrada doncs serà 8. Aquesta és una fórmula senzilla, es pot complicar una mica més les fórmules que es poden posar a l'enunciat, però sapiguem que es poden posar fórmules, però ha de tenir aquest format. Això són les preguntes calculades simples. I llavors venen les preguntes calculades, que és un altre tipus de pregunta que hi ha en el Moodle. Tot el que pot fer una pregunta calculada simple també ho pot fer una pregunta calculada. O sigui, tot el que he dit fins ara també ho podria fer una pregunta calculada. L'únic que la pregunta calculada, a més, pot fer altres coses. Aquí ho comento, les preguntes calculades engloba totes les característiques que l'he comentat fins ara de les preguntes calculades simples i n'afegeixen d'altres. Una molt important és que l'enunciat pot tenir dades variables comunes, o sigui que afectin a més d'una pregunta, no només a la pròpia pregunta, sinó doncs, que es puguin compartir entre diverses preguntes i, per exemple, si es vol posar una pregunta en apartats, doncs que tinguin el mateix número, o sigui, els mateixos valors al llarg dels diversos apartats. També la resposta calculada és a partir d'una fórmula, igual que abans. L'enunciat serà diferent, el resultat serà diferent per a cada estudiant, amb la salvetat que he comentat abans. I aquí la diferència, bueno, a banda que aquí poden ser variables comunes, i aquí he posat interfície de creació complicada. Aquí cal passar per 3 pantalles abans de crear realment la pregunta, abans de que la pregunta quedi guardada. Aleshores, aquí puc tenir un exemple, l'exemple de calcular l'àrea, i aquí li poso la base que serà comuna a diverses preguntes, però no perquè jo li hagi posat comú, sinó perquè després aquí la crearé de manera que li diré que aquesta variable intervingui en diverses preguntes. Llavors, quan aquestes preguntes les juntem amb un qüestionari, aleshores... tinguin els mateixos números. El mateix estudiant tingui els mateixos números i diferents d'un altre estudiant. Després, fins i tot, hi ha preguntes d'opció, d'aquestes de tipus test, opció múltiple i calculada. L'enunciat d'aquest tipus de preguntes també hi haurà dades que són variables, comodins. La resposta serà tipus test amb opcions múltiples, i a les opcions de resposta hi poden haver fórmules, hi poden haver números fixos, hi pot haver text, o sigui, dintre dels ítems de resposta que nosaltres hi posem, doncs n'hi pot haver o tots amb fórmules o 3 ítems amb fórmules i un amb text, o podem combinar-ho com
millor ens vagi. I l'enunciat doncs, és diferent, resultat diferent per a cada estudiant si fem servir fórmules a l'hora de donar les diverses opcions de resposta. I l'altre tipus de pregunta que comentaré breument és les preguntes clous, que aquest torna a tenir dades fixes, enunciat amb dades fixes, i és una pregunta que engloba altres preguntes. Per això, dins d'una pregunta general clous, hi pot haver altres preguntes, preguntes-respostes, cada pregunta tindrà la seva resposta, i la tipologia d'aquestes subpreguntes, per entendre'ns, amb les seves respostes, doncs pot ser variada. Poden ser de tipus numèric, poden ser de text, poden ser d'opcions múltiples, barrejades entre elles dintre d'una pregunta clous. Cada pregunta, subpregunta, doncs, tindrà reservada una caixeta a l'enunciat i tindrà la seva pròpia puntuació que nosaltres podrem modular segons ens convingui. I hi ha una interfície pròpia que facilita anar creant les diverses subpreguntes i respostes d'aquesta pregunta clous. Bé, aquestes són una mica les característiques de cadascuna dels tipus de preguntes que comentaré, que són doncs això més aviat per treballar amb assignatures de tipus numèric. Anem... Un moment que surto d'aquí. Estava fent una prova. Ara tancaré això. I ara el que farem és... suposo que sabem anar al banc de preguntes, que sabem crear categories i me centraré doncs, en crear aquest tipus de preguntes. Jo aquí... he fet diverses categories. Aquesta de crear preguntes webinari, ara mateix està buit perquè és aquí on penso explicar cadascun d'aquests tipus de preguntes, almenys dels tres primers, que són els més importants, anar veient quin és el procés de creació d'aquestes preguntes. Llavors aquí, dintre d'aquesta categoria, li diré crear una nova pregunta. La primera tipus que comentaré és la numèrica. Aquesta seria la numèrica, dic marco numèrica, afegeix, i ens trobem doncs, amb la interfície de les preguntes numèriques. La interfície comença igual que qualsevol altre tipus de pregunta, cal el nom de la pregunta, doncs aquí posaré numèrica, rectangle, i, per exemple, faré la de l'àrea. Aquest seria el nom de la pregunta. L'enunciat, tinc aquí uns enunciats ja preparats per copiar-lo directament. Doncs posem aquí l'enunciat. Allò, tenim un rectangle de base 3 i alçada 4 centímetres. Quina és la seva àrea? O sigui que la resposta ha de ser de tipus numèric. La puntuació per defecte deixo 1, les retroaccions no ho toco. I aquí, a les respostes, aquí, en aquesta casella d'aquí, és on he de posar la resposta a aquesta pregunta. Si té base 3 i alçada 4, l'àrea val 12. Posaria aquí la resposta correcta. Com és un càlcul senzill, dic, no li admeto error, li podria admetre error. I aquí una de les respostes, com a mínim, li puc posar més respostes, però sempre n'hi ha d'haver una que, com a mínim, una que tingui el 100% de qualificació, una que sigui la correcta del tot. Tenim opció, és opcional, de dir, saps què? També te donaré per bona si contestes 12 amb un marge d'error de 0,01. Una centèsima amunt o avall, te l'admeto. Llavors, jo la puntuació, dic, saps què? Te donaré el 80%, no et donaré el 100%, però vaja, si estàs a una centèsima, te donaré el 80%. I dic, i saps què? Encara seré més generós i si... en contestes 12 amb un marge d'error de més o menys 0,05, doncs aquí te comptaré, per exemple, el 60%.
Bé, hi podria posar més opcions de resposta o posar dues respostes que siguin correctes. Imagineu una equació aquí una equació a l'enunciat, una equació de segon grau, i li demano, digue'm una de les dues respostes correctes. I llavors tu li poses aquí una resposta, la qualifiques amb el 100%, li poses l'altra resposta, la qualifiques amb el 100%, si li vols posar en marge d'error, doncs li poses, i estaria també donar una resposta com l'altra. Les altres opcions no les tocaré. Això de tractament de les unitats és per a la gent que realment li importi si són centímetres, si són quilòmetres, doncs que també si algú posa, doncs són 12 centímetres al quadrat, doncs que li conti bé tant el 12 com el 12 centímetres al quadrat. O si vols treballar amb quilòmetres i amb metres, doncs que conti bé tant el qui contesti 1.000 metres com el que contesti un quilòmetre. Aleshores, bueno, això és per a la gent que li dongui molta importància al tractament de les unitats, doncs pot entrar en aquestes opcions. Jo no tocaré res. Deso els canvis i continuo editant. També podria fer desar els canvis, ja estaria feta la pregunta i ja està, i ja passaria a una altra cosa. Prefereixo fer-ho aquí en principi perquè si ara clico, si a vegades me deixo el nom de la pregunta o alguna cosa important, ell m'avisa, escolta, que no has posat el nom de la pregunta o no has posat la puntuació per defecte, o qualsevol cosa, doncs te va avisant. Veig que tot això ho ha agafat bé i ara puc fer una previsualització. Al donar-li que des dels canvis i continua editant ha aparegut això, que la previsualització la puc fer sempre que vulgui, posteriorment també la podria fer. Però vaja, ja que estic aquí dintre, doncs aquí puc anar provant. Escolta, i si et contesto 11? Li faig enviar i acaba, i aquí dic, a veure què em puntuarà, doncs 0. I em diu, bueno, resposta correcta, ja l'estic veient com a professor. Torna a començar. El 3 i el 4 seran sempre 3 i 4 per tothom. I si et contesto 12? Doncs si contestes 12, doncs 1 sobre 1. I si et contesto aquest marge que t'he donat a l'11,99, doncs aquí em diu la resposta correcta és 12 i la puntuació, doncs, com estàs dintre de la marge de més menys una centèsima, doncs te puntua amb 0,80 sobre 1. I si hagués posat aquí, torna a començar i li poso 11,96. Fixeu-vos una cosa, ara estic posant el separador decimal com a un punt, 11,97, encara que no es vegi bé, estic posant 11,97. Faig enviar i acaba, l'està acceptant, m'apuntua amb 0,60. Si posés 11,97, també me l'està acceptant. També m'està puntuant amb 0,60. O sigui, aquí la previsualització m'admet el separador decimal tant al punt com la coma. Després, quan l'alumne contesti realment el qüestionari, només li admetrà, si el Moodle el té en català o en castellà, la coma. Si posa un punt, li dirà que havia de ser un punt, una coma al separador decimal. I si el Moodle el tenen en anglès, han de posar el separador decimal al punt. Això cal anar en compte. En canvi, aquí la previsualització doncs admet una cosa i l'altra. Bé, ja estaria feta aquesta pregunta, no hi ha cap més problema, hi ha desos canvis i la pregunta queda desada doncs, en aquesta categoria que he creat. Aquí, quan està aquí, doncs a edita, també la puc previsualitzar una altra vegada. Algun comentari fins ara? No, de moment tot clar i pel xat no hi ha cap pregunta. Gràcies. Molt bé. Vaig un moment aquí perquè aquesta pregunta està dintre d'un qüestionari. Numèriques independents, perquè veieu, doncs bueno, que jo puc muntar un qüestionari a base de preguntes numèriques. Tenim un rectangle de base 3 i alçada 4, quina és la seva àrea? Espera, que ho faré més gran. Quina és la seva àrea?
Tenim un rectangle doncs, amb els mateixos números o amb els números canviats, però ja els canvio jo. I quina és la seva diagonal o el seu perímetre, i aquí puc anar preguntant. Fixeu-vos, jo tinc el model en català, com la majoria, si aquí poso 11.99 i aquí poso 437, aquí la posaré correcta, que no es digui, i aquí posaré 4,98. Aquí posaré en coma, acaba l'intent. Fixeu-vos, la primera m'ha posat resposta no vàlida o incompleta, perquè li estic posant el separador decimal al punt. Les altres sí que les ha desat, no em diu si estan bé o malament, això ja depèn del feedback que jo li dongui en aquest qüestionari, però aquesta m'està dient, tanto que aquí m'has posat una resposta que no... Jo estic esperant un número i tu no m'has posat un número. Puc tornar a l'intent, en aquest cas, i modificar-ho. I aquí m'assura el missatge. Al tanto, introdueix una resposta sense utilitzar el separador de milers. Ell es pensa que és el separador de milers el punt, llavors dic, no, és que és la coma. I llavors canvio sense cap més problema. No hi ha cap penalització per això. No és que t'ho hagi comptat malament. Ara sí que ho ha desat, després ja valorarem si pues està bé o no. Llavors envia i acaba i aquí pues, ja em diu doncs, l'11.99. Depèn del que hagi marcat que vegi l'alumne, si pot veure la puntuació, si pot veure la resposta correcta o no, pues, ja veurà el que li deixem veure després de després d'haver fet l'intent. Bé, això per una banda. Després, per altra banda, ara aquest seria una pregunta numèrica. Ara anem a passar a una pregunta calculada simple. Com se crea una pregunta calculada simple? Bé, vaig aquí els paràmetres aquests, vaig a més, me'n vaig a preguntes, banc de preguntes, me'n vaig a la categoria que jo he creat per crear preguntes al webinari i aquí ara crearé, he creat abans la numèrica de rectangle i ara crearé una nova pregunta que serà una, fixeu-vos que hi ha calculada, i més en darrere està calculada simple. Bueno, ara agafaré calculada simple. Jo crec que per la majoria de situacions la calculada simple ja ens anirà bé. Com sempre, aquí ens demana el títol, doncs li poso calculada simple, el rectangle, doncs l'àrea. Calculada simple. Això m'he deixat de comentar. Quan aquestes numèriques poden tenir un enunciat comú, fer les preguntes independents de l'enunciat, o sigui, tenir un enunciat que sigui una pregunta descriptiva, si cas després veurem el qüestionari que he creat. I aquesta pregunta, que és purament una descripció, no és realment cap pregunta, ni té puntuació ni res. Després la poso en un qüestionari, juntament amb aquestes i amb les respostes, sabem que les respostes d'aquestes preguntes seran doncs quan jo he agafat base 3 i alçada 4. Llavors, sembla que sigui realment un qüestionari tot lligat i realment s'han creat les preguntes unes independents de les altres i fins i tot he creat aquesta pregunta sense tenir el seu enunciat i sense tenir les dades. Bueno, són coses que si ens interessa doncs se poden fer. Amb una numèrica, amb una calculada simple, no. Bé, aquí tinc l'enunciat d'una calculada simple on se calcula l'àrea d'un rectangle. El copio. Fixeu-vos que els comodins han d'estar entre claus. Aleshores, això indica al model que això és un comodí i això és un altre comodí que s'ha de substituir per números. Què més? La puntuació per defecte. Faré això.
Llavors aquí em posa en respostes, fórmula 1 de resposta, o sigui, quina fórmula, l'igual no l'he de posar aquí, eh? L'igual ja està aquí, per tant, aquí dintre no poseu mai l'igual. Bueno, aquí la resposta, bueno, com ja la tenia preparada, doncs poso això, base per altura. També admet la C trencada, eh? I en el seu moment ho vaig posar altura perquè no me n'enfiava, però després ho vaig provar i si poso la C trencada també ho admet. Aquesta és la fórmula de la resposta, està basada en el nom dels comodins que hi ha aquí, doncs jo li he dit base guió baix GSA i altura guió baix GSA, doncs bueno, jo he de fer referència a aquestes variables, en aquest cas s'està multiplicant, la qualificació, doncs li dono que aquesta és la resposta correcta, li puc donar també un marge d'error, si li vull posar un 0, li poso un 0, si li vull posar un marge d'error, li poso un marge d'error. I aquest marge d'error pot ser que sigui relatiu o nominal, o sigui, si li poso nominal és la resposta més menys 0,01, o sigui, donar-li una centèsima de marge a la resposta correcta, i si li poso relatiu, doncs serà un 1% de la resposta correcta. Si la resposta, el valor correcte és molt alt o molt baix, doncs aquest 1% doncs s'aplica al valor de la resposta correcta. Aquí, doncs, bueno, deixaré com a nominal. La visualització de resposta, doncs, bueno, això es pot canviar, dos xifres decimals, o cap, o una, o que sigui, deixo amb dues. I aquí en decimals també es pot, en comptes de decimals, que siguin dígits significatius. Jo normalment, si algú li interessa, que sàpiga que aquí pot agafar dígits significatius també com a opció. Jo normalment sempre agafo això, amb decimals. Si tingués més fórmules correctes o que volgués puntuar, oh, mira, aquí he donat un 0,01, doncs mira, faré igual que abans, li donaré 0,05 i el puntuaré doncs, una mica menys perquè s'allunya una mica més de la resposta correcta. Sempre tinc l'opció de pitjar aquí, per exemple, posar la mateixa fórmula i donar-li més marge d'error o posar una fórmula diferent, tipus l'equació de segon grau, que jo posaria doncs, dues fórmules diferents. Si vull que em doni una de les dues respostes, doncs, li posaria la fórmula amb el b quadrat més arrel quadrada de tot aquell carro partit entre 2a i a l'altra resposta doncs, b quadrat menys l'arrel quadrada de l'altre carro. Això ho tinc fet aquí. Doncs, bueno, aquesta seria una de les respostes correctes amb el menys aquí i l'altra amb el més aquí. L'arrel quadrada és SQRT. Les potències se posa d'aquesta manera. Aquí és doncs, el nom de la variable, si és una variable i si és un número, elevat a el que sigui. Si és elevat a una variable, doncs, s'ha d'estar entre claus i si és a un número, a un número. I l'altre són operacions. Operacions aritmètiques. Quines funcions puc fer servir? Mira, ja que estem aquí, quines funcions? Jo moltes vegades acabo d'aquesta manera. Vaig al Google, poso Moodle, preguntes, calculades. Vinc aquí i la documentació, moltes vegades em porta directament a la documentació de Moodle i aquí veig la descripció, què és el que ell espera, o sigui, em fa una descripció doncs, d'aquest tipus de pregunta i aquí al final diu quines són les funcions disponibles. A banda dels operadors aritmètics simples, doncs són aquestes d'aquí, valor absolut, i després n'hi ha moltíssimes de trigonomètrica. Trigonomètriques, arcosinus, arcosinus hiperbòlic, cosinus hiperbòlic, arcsinus, bueno, aquestes n'hi ha moltes de trigonomètriques, passar de binària decimal, arrodonir pues, cap amunt a un nombre enter, tornen a aparèixer ara les trigonomètriques amb el cosinus, passar de graus a radians, l'exponencial, arrodonir cap a baix, el mòdul de dos números, el logaritme en base 10 o el logaritme neperià,
I aquí el logaritme de 1 més el número que jo li posi com a paràmetre, el màxim d'una sèrie de números, el mínim. El pi és l'única constant. Pi, obrir parèntesis i tancar parèntesis, doncs és, si ho necessito per, jo què sé, per l'àrea d'un cercle, doncs li poso pi, obro, tanco parèntesis, per el radi al quadrat. I el radi pot estar com a variable. Lo de la potència que he dit abans, que cal, doncs, té dos arguments. I, bueno, i no n'hi ha més. Sí. Aquest és d'aquí. L'arrel quadrada, SQRT és l'arrel quadrada, i tangent. Aquestes són les que funcions que té, que pot fer servir per calcular les fórmules que jo li pugui posar en una pregunta calculada. Per tant, si hi ha dues respostes correctes, també li podria posar, tipus aquesta solució d'equació de segon grau, doncs, li podria posar. Aquí només en poso una, li dono un sol tipus, un sol error, una centèsima, i ja està, li podria posar zero, si volgués. Bé, però ara aquest no era l'objectiu. Cerca els comodins a les fórmules de les respostes correctes. Clar, jo he fet servir una fórmula. Si jo fes servir alguna variable aquí que no surt a l'enunciat, doncs se queixaria. I ara dic, a veure si he fet alguna cosa que estigui malament, no em dona cap error, tot està bé, he fet servir variables que sí que estan a l'enunciat, i ara m'ha aparegut això, que no m'apareixia, i hi ha una cosa aquí que s'ha de clicar, que si no passa desapercebuda, que és quins valors li donem a aquestes variables. Ha detectat que hi ha dues variables a l'enunciat, el base i altura i alçada. Llavors és, a veure, base, quin és el mínim, quin és el màxim que tu li vols donar a la base i en quants decimals. I a l'altura, doncs exactament el mateix. De 1 a 10, de 1 a 100, de 5.000 a 10.000, aquí poseu el mínim i el màxim que vulgueu. El nombre de decimals també poseu el que vulgueu. Si poseu un 0, doncs el que generarà és o l'1, o el 2, o el 3, o el 4 i així fins al 10. Si li poseu un 1, doncs ara generarà, pot triar un número entre 1.0, 1.1, 1.2, 1.3, 1.4, 1.5 i així fins al 10%. I si li poso dues xifres decimals, doncs de centèsima en centèsima. I per l'altura, el mateix. Bueno, aquí es pot modificar. Per defecte surt entre 1 i 10 i un decimal. Això es pot modificar com us convingui. Llavors, bé, jo aquí encara no he generat. Diré, vinga, genera'm conjunts de dades. Genera'm conjunts de dades de la base i l'altura. Te'n genero 1, te'n genero 10, te'n genero 20, així fins a 100. Tu quants en vols? Ah, doncs en vull 30. Doncs 30. Tu et genera 30 i ell, doncs, te genera 30 conjunts, 30 parelles de base i alçada. 30 parelles, van aparellats. Ara aquí li diré, ja me les he generat, mostra-me'n, jo què sé, 10. Mostra'm en 10 o mostra'm en 30 o mostra'm els que tu vulguis que em mostri per veure com va això. Va, posarem 5 que no sigui tan llarg. Mostra. I ara aquí segueixo tirant per avall. Bueno, no, sembla que no m'hagi fet res. He de venir aquí valors dels comodins. Valors dels comodins. A veure. El 5 que ell me mostra sempre comença del conjunt més alt, o sigui, del valor més alt, tirant cap enrere. Això em servirà per dir, per saber, perquè a vegades me perdo. Jo que sé quants n'he generat finalment, perquè començo aquí a generar i no sé el que he generat. Si aquí comença per 30, 29 o 28, vol dir que hi ha 30 parelles de dades. I les parelles de dades són, doncs, 2,8 de base i 2 d'alçada, i la resposta correcta és aquesta, i com que li he donat un marge d'una centèsima, doncs m'agafaria això com a respostes correctes. Aquest és el segon conjunt de dades, i així, aquí n'he dit 5. Si ho vull veure una mica millor, aquí baix, on posa mostra'm més, l'únic que m'ensenya és, a banda del que m'ensenyava abans, és, mira, aquí la base és 2,8, l'alçada és 2, i per això t'he multiplicat 2,8 per 2. I aquí és 5,6 i 6,3, i així m'ho aniria
mostrant quines són les parelles de dades. I a cada estudiant li tocarà una de les parelles de dades. I, per tant, la seva resposta doncs, serà doncs, la que li toqui a aquella parella de dades. Anem en compte perquè si diem... Bueno, saps què? Generen 10. Aleshores, el que em fa ell és matxacar-me a les 30 anteriors i me'n genera 10 de noves, però m'aixaca. Fixeu-vos que ara diu, generen 10, mostra'm en 5 i fixeu-vos que ara comença a comptar 10, 9, o sigui que ara té 10 conjunts de dades. Llavors, també podeu vosaltres posar el número que vulgueu. És que el 4,4 no m'agrada, vull posar el 4,5. Doncs poses el 4,5, actualitza el valor dels comodins, que per cert no estava actualitzat aquest d'aquí, i doncs he posat el 4,5 i abans havíem 2,3, doncs bueno, si a tu et fa gràcia alguna dada en particular, doncs la poses. I aleshores ara mateix ja dic, hi ha 10 conjunts de dades perquè l'últim que li he dit és 10. Escolta, genera'm en 100, doncs genera'm en 100, el que tu li diguis. Però l'últim que li diguis, si al final acabo i li dic genera'm en 1, és que només en tindràs un. Sempre l'últim que tu tinguis i sempre per mirar-ho, val més, fas genera, mostra'm en pocs perquè la pantalla no m'assompli i veus que aquí quins m'està mostrant? El 40, el 39 vol dir que té 40 parelles de dades. Vale, doncs això és el que puc fer amb una calculada simple. Deso els canvis i continuo editant a veure si hi ha cap problema. No em dona cap problema i ara em permet previsualitzar. Una vegada he deixat els canvis, doncs amb aquest li surt 9 i 6,6 i aquí hauria de posar la resposta, doncs donarà, jo què sé, 58, no sé quants, o bueno, 59,40, torna a començar. Si faig torna a començar, veieu que aquí hi ha 9 i 6,6. Si faig torna a començar és amb el 9 i el 6,6. I ara... podria posar la resposta correcta. Ja faig trampes. Això com a professor ho puc fer. Llavors, perquè aquí em surti un número diferent de 9 i 6,6, tanco la previsualització i torno a previsualitzar. I ara doncs, me surt una altra parella de dades, el 2,3 i el 9,1. I aquí em surt la informació. Aquesta és la variant de pregunta número 5 de les... Ara no me'n recordo què és l'últim que he generat, si 30 o 40 preguntes o 50. Doncs aquesta és la parella número 5. La resposta correcta és 2093. I això és el que pot veure el professor i altres coses. Si ara jo faig tant que deso els canvis, doncs ja aquesta pregunta quedarà desada definitivament a la categoria on jo hagi guardat aquesta pregunta. Vale, això de calculades simples, que les característiques en aquestes enuncies en dades variables locals, que només afecten, si ara crees una altra pregunta calculada simple, no tindrien, encara que et posés el mateix nom a les variables, les parelles de dades que en generarà, si per exemple fes aquesta segona pregunta, són totalment independents de les altres. Cada pregunta és totalment independent una de l'altra. Aquesta d'aquí, de l'arrel quadrada, calculada amb fórmula. Crea una nova pregunta, calculada, perdó, marcaré la simple. Veieu que en una sola pantalla ja he creat la simple. Quan fem l'altra veurem que he de passar pantalles. Aquí és una calculada simple amb fórmula, però a l'enunciat. Quan dic amb fórmula m'estic referint a l'enunciat. Doncs aquí jo podria posar aquí, espera un moment, que aquí les he creat. Aquí les he anat creant. Quina és l'arrel quadrada? És aquesta d'aquí. Quina és l'arrel quadrada? De num per num. I la resposta serà num. La resposta serà num.
Això l'he de qualificar amb un 100%. Poso ja sense error. No admeto errors. Cerco els comodins de les fórmules de respostes correctes. No em dona cap missatge. Sembla que tot estigui bé. Ara ja m'ha sortit això. Paràmetres. Aquest valor de num, bueno, és que vols entre 10 amb un decimal, això ho trieu, generem, jo què sé, 10 conjunts de dades, ara de variable només n'hi ha una, que és num, i genera'm els, i ara aquí baix, una vegada m'ho ha generat, me sortirà aquí valors dels comodins. Això no em sortia abans, ara quan hi ha generat, ara ja em diu, bueno, com aquí diu mostra'm en un, pues és un. M'ha generat el 7,9 i la resposta correcta és el 7,9. Doncs perfecte. I si vull veure tots 10, doncs puc veure tots 10 que m'ha generat. Aquí m'ha generat el 7,9, el 6, el 3, el 9,9, 3,4. I llavors que des dels canvis i em quedo aquí per fer una previsualització aquí dintre mateix, sense sortir. I què és el que veu un alumne? Quina és la arrel quadrada de 9? Perquè aquí deu haver agafat la variant de la pregunta número 8 en què ha generat un 3. Ell, quan ha arribat aquí l'enunciat, ha fet, què he de fer aquí? Num per num? Doncs 9. Quina arrel quadrada de 9? Doncs bé, doncs 3. Envia i acaba. I doncs, aquesta és la resposta correcta. Si tanco i en genero una altra, pot ser que em surti el mateix, eh? 62 amb 41. Ui, aquí ja, doncs ja he de començar a mirar, doncs això és un 7 i pico, ara no sé el que em donarà, puc fer la trampa de... Bueno, de fet, ho tinc aquí. 7,90 és el que ha provocat que doni 7,90 al quadrat, doncs el 62,41. Ja dic, la fórmula aquesta, doncs si hi ha més variables, poden intervenir més d'una variable a la fórmula que aparegui a l'enunciat. Manera de posar-ho, tingueu present com se posa. Entre claus, comencem amb un igual i després d'aquest igual posem l'operació que vulguem que facin aquí a l'enunciat. D'acord? I si intervé més d'una variable, doncs intervé més d'una variable, les que siguin. Doncs, això, per exemple, en una equació de segon grau, jo puc primer, generar les solucions i a partir de les solucions, com els paràmetres coeficients A, B i C de l'equació de segon grau però surten a partir de les solucions, doncs jo podria fer que les solucions fossin boniques, que dius, mira, generem enters entre, jo què sé, entre menys 10 i 10, sé que les solucions me donaran boniques, l'únic que llavors m'he d'entretenir els coeficients de la x al quadrat, de la x i el terme independent, doncs bueno, a fer l'operació que calgui perquè surtin aquelles solucions. Jo genero les solucions. Doncs, bueno, és una manera de poder treballar. Des dels canvis i així doncs, ja m'haurà quedat aquesta pregunta. Molt bé. Això en calculades simples, tant en fórmula com sense fórmula, a l'enunciat. Alguna pregunta? Sí, Josep Maria, trasllada una pregunta del Pere, que ens pregunta si sabem si l'estudiant podria respondre amb una fórmula en comptes d'amb el resultat. Per exemple, igual a 3 per 4 en comptes de 12. Que jo sàpiga, no. Que jo sàpiga. Es podria... si aquí poso, per exemple, la previsualització, aquí posar 6,9 per 9,8... Ell està esperant un número, aquí, faig envia i acaba. I aquí em diu que no. I si començo amb un igual, dius, bueno, no, és que, a veure, comença amb un igual. Doncs igual 6,9 per 9,8. Envia i acaba. Ell està esperant el 67 amb 62. Això és el que ell està esperant. Si li posem qualsevol altra cosa, sospito que amb el marge d'error, si li meto un marge d'error, doncs, podré posar, però ell està esperant aquesta resposta. Alguna més? No, de moment no. Moltes gràcies. No res.
Vale, i ara el que faré és crear una pregunta de tipus calculada, però ja la genèrica. Creo una nova pregunta aquí mateix, que ja sigui calculada, no calculada simple, sinó calculada. A veure, si només necessitem que cada pregunta tingui els seus números i que no importi que els números d'una altra pregunta siguin diferents, jo el que he fet de calculada simple, amb això anem tirant, la manera de generar-ho és fàcil i ja està. Quan faríem servir aquesta? Doncs quan necessiti que hi hagi variables comuns a diverses preguntes. Aquí veieu, quan he entrat aquí i li he demanat allò, ja em diu, comodins compartits, ara mateix no n'hi ha cap en aquesta categoria. Bé, en aquesta... Després veurem que sí, quan n'he creat, doncs ja aquí ja apareixerà. Escolta, que aquí tens comodins compartits, variables compartides, que pots compartir entre diverses preguntes. Doncs vale. Vinga, a calculada. Tenim un rectangle. Li puc posar el títol, el nom que vulgui les variables, eh? No perquè jo li hagi posat aquí ara comú, ara ja es pensa que és comú. No, això... A veure, aquesta és calculada. Rectangle i l'àrea. Base comú, altura comú. Estic dintre de pregunta calculada ara. Per cert, aquí quan hi ha l'ajuda de la calculada, se'm queda aquí i a més ajuda me va a la pàgina que he anat abans, on està, aquesta està en anglès, està enllaçat, amb bueno, les característiques que té una pregunta calculada i en particular, al final de tot, amb les funcions disponibles per calcular aquest tipus de preguntes. Això anant aquí a l'ajuda aquesta. Vale. Títol. Text de la pregunta, fórmula de resposta, doncs la fórmula de resposta com abans, això no canvia res. Ara faré servir doncs, aquesta fórmula. Tanto que he agafat també uns caràcters aquí. Va. No sé si l'espai me l'admet o no me l'admet. Per curar-me en salut el trec. Això, qualificació 100%. Val, deixo així. Això... Fixeu-vos que aquí ja m'apareix un altre tipus d'error. Hi ha el relatiu, el nominal, a les simples, i aquí surt el geomètric, que és un altre tipus de manera de posar-li tolerància a una resposta. Vale, el típic és el relatiu o el nominal. Qui es vulgui entretenir, doncs aquí en aquesta ajuda us explica el que és la tolerància amb aquesta altra opció de geomètric. Tindrem això. Vale, tenim això. Si volgués altres respostes correctes o mig correctes o valorar-les, puc anar afegint. Això cap problema. Aquí les unitats. Tal, i veieu que aquí no em posa res de generar. Doncs ara no faré des dels canvis i continuo editant, sinó que des dels canvis. Dic, a veure, tu guarda'm la pregunta. Què em faràs ara? Doncs el que em fa és passar a una nova pantalla. No he acabat de generar la pregunta. I aquí ell diu, a veure, jo t'he detectat que tens dos comodins, dues variables. Una és base comú i l'altra és altura comú. Llavors, important. Important i que m'he despista. S'usarà el mateix conjunt de dades privat que abans. Que abans que què? Si abans no he generat res. Això em despista. Aquest que abans, això és... ja he comprovat jo que són per fer variables locals. Si tu vols que aquesta variable d'aquí només intervingui en aquesta pregunta, tu te quedes amb dades privat. Ja està. Això de l'abans ja dic que me va despistar moltíssim i vaig començar a fer proves i realment és això. Variable local, per entendre'ns, per la gent que esteu acostumada a la programació. Doncs jo triaré... No, escolta. L'avantatge que tinc ara de demanar una pregunta calculada és que ara la podré fer servir aquest comodí amb
amb més variables, més preguntes. Llavors, s'usarà un nou conjunt de dades compartit. Això, aquesta variable la compartiré entre diverses preguntes, si és el cas. I l'altra, també, puc triar el que vulgui, una sí, l'altra no, puc fer aquí les combinacions que vulgui. Vale, doncs li diré que les compartiré entre diverses preguntes. Després, si hagués trobat algun, com ho dic, que estés a l'enunciat però que no intervingués en la fórmula, allò que a vegades posem més dades del compte a l'enunciat, però després realment no intervé en aquella dada per fer el càlcul. Però bueno, també la podíem posar com a variable i ell ho detectaria. Escolta, aquesta no me l'has fet servir per fer cap càlcul. Dic, vale, tu, però tu genera-me-la. Sí, ell també ho faria. I aquí, això de sincronitzar. Vale. Si jo li dic que és compartit i la faig servir amb altres, i tinc intenció de fer-la servir amb altres preguntes d'un qüestionari, li he de dir que la sincronitzi per tal de que tingui les mateixes conjunt de dades o parelles de dades, en aquest cas que són dues variables, per a les diverses preguntes. Si jo no li posés això, si jo li dic no la sincronitzis, és com haver-li dit cadascuna, o sigui, quan en un qüestionari li surti la pregunta de l'àrea i li surti la pregunta del perímetre del rectangle, amb l'àrea li sortiran unes dades i al perímetre li sortiran altres dades, encara que es diguin igual les variables. Aleshores, a veure, si jo vull fer servir aquesta parella de dades per més d'una pregunta, li he de dir que les sincronitzi. L'altre no ho he fet servir. O sincronitza o no sincronitzes. Que per mi, d'alguna manera, és, entre cometes, obligat que si aquí poses compartit, que aquí poses que les sincronitzis. I aquí em diu pàgina següent. No hi ha res més. Pàgina següent. I ara aquí diu comodins compartits. El tanto que tens comodins compartits. Quants elements, quants n'has generat d'aquesta variable i quants d'aquest? Ara mateix no he generat res encara. Això ho estàs fent servir a la pregunta aquesta que acabo de crear. Aleshores, anem a afegir, anem a generar elements. Aquí els puc anar generant. Fixeu-vos, també hi ha un mínim, hi ha un màxim. Aquí, si desplego, hi ha el nombre de decimals, igual que abans. Aquí també em surt de manera uniforme entre 1 i 10, amb el nombre de decimals que en surti, o loc uniforme, que aquí hi ha tendència que surtin valors més cap a la banda baixa, més cap al mínim, que no pas cap al màxim. Bé, el normal és generar valors aleatoris de manera uniforme entre el mínim i el màxim, amb el nombre de decimals que vulguem que surtin. I aquí, doncs, ell m'ha generat 9,3, 2,3... La resposta és aquesta. Això d'aquí no, realment no m'he estat barallant i no sé ben bé per a què serveix. Llavors aquí li dic, anem a veure, fes-me en 10 i afegeix. Fixeu-vos que ara aquí, aquesta pantalla inicialment, ara ja em surten 10, que tens 10 valors aquí i 10 valors aquí. Van aparellats una altra vegada, són per parelles. I quins m'ha generat? Bueno, aquí veig que el conjunt número 10 i és 7,5 i 8,2. Si em vull veure més, doncs més. Ensenya'm en 5. Doncs 5. M'ensenya el conjunt 10, el 9, el 8, així fins al 6, els que jo li marqui. Si aquí li afegeixo un element, me'n crearà un més. O sigui, dels 10 que tenia, no me'ls matxaca com abans. Si aquí li dic afegeix un element o afegeix-ne 10 més, ara en tenia 10. Diu afegeix-ne. I el que fa és, ara en tinc 20. Ara en tinc 20. I puc veure quins són aquests 20. I ara quan me'ls mostri per pantalla, doncs començarà pel 20 perquè ara en té 20. Si me'ls vull carregar tots, aquí he de dir suprimeix, perquè si no se'ls va carregant d'un en un, me sembla que comença pel més gran, però si dius no, me'ls vull carregar per lo que sigui i vull començar des de zero, doncs suprimeix 20 o 30, els que vulguis, i se'ls carregarà. Ensenya-me'n 2, doncs ensenya-me'n 2. Vale, doncs ja ho tinc. Ara sí que puc afegir, treure, mostrar. I aquí, ja dic a l'inici, sempre tinc
quantes parelles ha generat. Deso els canvis i ara sí que ja me l'ha creat, ja queda aquí dintre. Ara, quan jo creï una altra nova pregunta, fixeu-vos, si creu una pregunta calculada simple, no la crearé, però perquè veieu. Veieu que aquí dius, bueno, tu faràs... s'està afegint aquesta... Com és que em surt? Bueno, és igual. Dic, vull una nova pregunta calculada simple. Vale, doncs jo crearia una simple. Recordeu que les simples són les que generen només els comodins, les variables, dintre d'aquella pregunta i prou. Vaig cancel·la. Però si li dic, crea una nova pregunta calculada, no calculada simple, sinó calculada, ara aquí diu, ei, que aquí tens comodins compartits, que tu aquests comodins ja l'has fet servir abans, entre 1 i 10 te'ls has generat, ja en tens 20. Si tu vols fer servir aquest d'aquí, doncs tu mateix, doncs mira, ara vinc, doncs mira, ara vull fer el perímetre. Doncs fas el perímetre, el nom de les variables ha de ser el mateix, aquesta és una calculada, rectangle, càlcul del perímetre. Vale, doncs li poso el mateix nom, això sí que no li puc canviar, o sigui, si vull fer servir aquestes d'aquí, he de posar el mateix nom. La fórmula doncs és 2 per la suma de la base més l'alçada, que us ho posaré aquí com a fórmula, l'error, el que sigui, he de puntuar amb 100%, si no, no. Ha d'haver una resposta correcta al 100%. Quan faig des els canvis, me pregunta, escolta, això, què ho vols en aquesta pregunta? Fer servir aquestes variables com a privades d'aquesta pregunta o com a comuns? La gràcia de les calculades és poder-les fer servir com a dades comuns. Si no, jo no em passo 3 pantalles per després haver creat una pregunta amb variables locals que ja ho podia haver fet amb calculada simple. Doncs faré servir aquests d'aquí, disponible en 20 valors numèrics, aquí ja m'ho està dient. Sincronitza-les perquè em surti el mateix i aquí em diu, bueno, quin tens 20? Mira, ara això ja ho fa servir en 2 preguntes. Aquí, com el nom és tan llarg, doncs m'ha surt tallat. Però, bueno, segueix havent-hi ja els 20 que he generat abans. Si jo ara jo fes des dels canvis, cap problema, ell ja en té 20. Vale, doncs aquesta és la creació de preguntes calculades. Això com sempre, me passaré de temps. Això com juga? Preguntes calculades, variables global 1. Aquí n'he generat diversos i ja no me'n recordo ja. Aquí tenim un rectangle de base 7,2, 9,6. Me demana l'àrea. Fixeu-vos que la següent pregunta, que és la del perímetre, me torna a sortir la mateixa parella que abans. No és casualitat, és que aquí doncs, jo li he demanat doncs, que comparteixin aquests valors. Després li he afegit una pregunta d'una altra cosa. El cercle de radi, no sé què, aquest radi, per exemple, és una variable local d'aquesta pregunta. Doncs, bueno, doncs puc fer-ho, incloure-ho amb aquest qüestionari. Si a mi m'interessa que aquestes dades siguin compartides per diverses preguntes, doncs ho puc fer. Si començo una altra previsualització, fixeu-vos, 7,2, 9,6. Doncs ara sortirà 5,2, 6,1 aquí, 5,2, 6,1 aquí, a les dues del rectangle, i la del radi del cercle, doncs 2,4, com podia haver sortit altre valor. Si el que faig és generar calculades simples, numèriques independents, numèriques amb un sol enunciat. Bueno, imagineu-vos, si són simples, doncs cadascuna tindrà els seus valors. I si faig calculades d'aquelles que he dit allò, mira, que siguin comunes però no les sincronitzis, doncs ja les podies haver fet de manera independent, perquè aquí
Quan jo feia la pregunta del rectangle de l'àrea, aquí em surt 6,3 i 6,2 i el perímetre 8,4 i 5,2. No, si no me la sincronitzes, és com si me les haguessis creat de manera independent. Jo les he creat com a calculades, dient-li que són comuns i tal, i dic, no les sincronitzis ara. I resulta que és com si les hagués creat de manera independent una pregunta de l'altra. I si començo una altra previsualització, doncs sortirà una altra parella de dades. Que potser que coincideixi per qüestions aleatòries? Doncs, bueno, pot ser que coincideixi. I ja per acabar, i després passem a les preguntes, si teniu dubtes, hi havia les... opció múltiple calculada, això perquè la veieu, aquesta ja l'he creat. Bueno, de fet, n'hi ha moltes de creades, però aquesta ja no la genero des de zero. I aquí poso, donat el rectangle de base a la que sigui, alçada a la que sigui, quina és la seva àrea? Veieu que... Perdó, una cosa, abans m'he deixat. Els comodins, quan jo els creo de manera comuna, queden de manera comuna amb aquella categoria. Si jo creo una subcategoria, aleshores ja no, aquelles preguntes que jo creï amb una altra categoria diferent, encara que sigui una subcategoria d'aquella, no queden per a les preguntes que jo creï amb aquelles altres categories. Només queden compartits per les preguntes que jo creï en aquella pròpia categoria on les he creat de bones a primeres. Vale, aquí, base per alçada, i aquí opcions múltiples. He triat opcions múltiples i aquí he dit, mira, doncs una de les respostes, aquí sí que he de començar clau igual, una de les respostes base per alçada. I aquí aquesta està bé. Però també podria posar, doncs mira, la suma de base i alçada, doncs aquesta te la puntuaré malament. Que fas la diagonal, doncs te la puntuo i te desconto el 20%. Que vols contestar en blanc, doncs bueno, la resposta en blanc també la pots marcar i la deixo com a cap. Un número fixe, el 2, home, espero que la combinació d'aquella parella de variables doncs no doni com a resultat el 2, sinó aquesta també seria correcta. Llavors cal vigilar amb aquest tipus de situació. Aleshores, aquest tipus de pregunta jo la veuria d'aquesta manera. Donat el rectangle i aquí aquestes dades s'han generat, les puc generar igual que he fet amb una calculada simple, les generen i aquí una de les respostes és realment l'àrea i les altres doncs no. Jo suposo que l'àrea deu ser aquesta d'aquí. De fet, aquí està quina és la resposta correcta. I l'altre tipus de pregunta, que és la tipus close. Tipus close, aquí no hi ha variables. Com la veig? Si hi ha... A la pregunta close, bueno, això és l'enunciat, eh? A la pregunta close podem posar qüestions on s'hagi de triar una opció d'una llista desplegable. Aquí, doncs opció A, no descompteu menys 33, o sigui, amb decimals, perquè se lia. O sigui, si heu de descomptar alguna cosa, doncs que siguin un 20%, un 60%, però no amb números decimals perquè ho fa malament. Aquí ja dic, doncs, opció A, no, resposta en blanc. També es poden posar les opcions en columna, o sigui, és molt flexible aquesta pregunta. No es pot posar, que jo sàpiga, preguntes de tipus així calculades en fórmules. I llavors aquí hi ha un desplegable, aquí dintre d'aquí marcar, o resposta numèrica. Tal com s'ha creat aquesta pregunta, bueno, com se pot crear? Aquí ja s'ha creat. A veure, trec això. Com s'ha creat això? Aquesta d'aquí. Doncs vinc aquí, aquest és l'enunciat.
Aquest número que hi ha al davant és la puntuació que jo li dono a la pregunta. Aquesta val un punt, o sigui, la pondero amb un respecte a les altres. Aquest és el, val el doble. Si hi ha un 2 és que val el doble que les altres. Cuidado quan les afegiu en un qüestionari, perquè si poseu aquí, al final, la suma de les ponderacions és 4, la pregunta en aquell qüestionari valdrà 4, a no ser que després li modifiqueu. No, que aquesta pregunta també val 1. Total, aquest botó d'aquí és important i dintre d'aquest, a veure, estic aquí, és aquest d'aquí. Aquest és l'editor de, ja ho poso aquí, de preguntes clous. I ja puc triar, doncs això, veieu que hi ha moltes, si piqueu, sense fer afegeix encara, si piqueu aquí us surt una descripció del que fa cadascuna d'aquestes preguntes, d'aquestes opcions. Opció múltiple però amb horitzontal, aquí seria opció múltiple però desplegable, aquí seria opció múltiple i ja te surten totes les opcions amb horitzontal, te surten totes les opcions en vertical, te surten les opcions amb aquesta S però barrejades i entre elles doncs, també hi ha múltiples respostes que permet marcar més d'una resposta. Si tu tens 5 ítems i dos són correctes, doncs te permet marcar més d'un ítem. Numèrica, si és numèrica, doncs te surt. I després, quan tu i aquest és de tipus text, i de tipus text tenint en compte si distingeix majúscules i minúscules. O sigui, no és el mateix Barcelona amb majúscula que sense majúscula. Llavors, si tu en tries una, per exemple, dic ara, què he fet abans? Una multi-choice, faia afegeix, i me surt aquest quadre. Llavors, aquí és fàcil. Opció A, o el que vulgueu posar, capitals del món. Doncs aquí aneu posant París i Lisboa i Madrid i tal, i llavors quina és la correcta? Una ha de ser la correcta, 100%. Vale. I ara aquí li puc anar afegint opcions. Amb aquest més d'aquí, dic, aquesta és l'opció A. Aquí, doncs l'opció B, doncs aquesta és incorrecta, li puc dir que és incorrecte o li puc posar un 0 o li puc dir que, escolta, encara que sigui incorrecte la puntuo amb un 20% o desconto un 20%. No, ja dic, no descompteu amb decimals perquè dona aquest problema. Això és com una opció múltiple normal i corrent. I aquesta altra, doncs vinga, l'opció C i aquesta la puntueu com vulgueu. Aquesta la puntuaré com a incorrecta, que és com un 0. Aquesta doncs, puc descomptar, jo què sé, un 10%, el que vulgueu. Ho insereix, aquí surt el codi, aquesta és la puntuació que té per defecte. De fet, quan esteu aquí dintre, ara ja estic aquí dintre, si li torno a donar en aquest botó, al tanto que estaves aquí dintre, mira, la puntuació per defecte surt aquí, la podeu canviar aquí, o si tanco, la podeu canviar aquí. Dius, no, en comptes d'1, que aquesta valgui el doble que aquesta altra. O la numèrica, com s'ha generat la numèrica? Vinc aquí al mig, pico aquí, doncs aquí poso la resposta. Si vull posar-li tolerància, doncs li poso, la qualifico i podria posar altres respostes amb un marge d'error i puntuant-la amb menys puntuació, la puntuació per defecte, bueno, anar creant. Té molta flexibilitat, però són números fixos. El que us anava a comentar abans és que si aquest tipus de preguntes les afegiu i ara acabo, les afegiu amb un qüestionari, aneu al tanto perquè aquest tipus de preguntes, doncs clar, si està ponderada en 2 punts de la primera, 1 punt de la segona caixeta i 2 punts de la tercera caixeta, són 5 punts en total. Quan tu afegeixi aquesta pregunta amb un qüestionari, per defecte, ell t'entrarà amb 5, una puntuació de 5. Quan jo li afegeixi amb un qüestionari, que no sé si l'he afegit amb un cas, però vaja, perquè veieu un cas, si jo l'hagués afegit, he dit el qüestionari, ara imaginem que l'afegeixo aquí. Aquestes preguntes totes valen un punt. Si ara dic, saps què? Aquella del clous també la posaré aquí. Dic, la vaig agafar, estava aquí,
Recordeu-vos que he puntuat amb un 2 la primera caixeta, amb un 1 la segona i amb un 2 la tercera caixeta. Afegeix aquesta pregunta en aquest qüestionari. Potser no he agafat aquell 2 a l'inici. Aquí em surten 4. Sembla que és un 1 de la primera caixeta, un 1 de la segona i un 2 de la tercera caixeta. Vol dir que aquesta pregunta valdrà 4 vegades més que qualsevol d'aquestes 3. I dic, no, que aquesta valgui el mateix. Que després internament se reparteixin els punts d'una manera o de l'altra, això ja és una altra cosa. Si tu dius, no, que valgui el doble, però no 4 vegades més, o que valgui el mateix que les altres, que després se reparteixin internament com sigui, això tenir-ho en compte amb les preguntes clous quan s'afegeixin. Bé, això bàsicament és el que volia comentar. No sé, preguntes, Tarek, o qui vulgui obrir micròfon? Doncs mira, et trasllado una última pregunta, perquè alguna ja l'has anat contestant a mesura que anaves fent l'explicació. Maria ens pregunta si els números de les preguntes calculades poden ser escollits d'entre un conjunt concret, és a dir, si jo dono 10 possibles valors, que només n'agafi un d'ells. No ho sé fer. O sigui, que tu diguis, mira, triem entre el 3, el 7, el 21, el 54, doncs, entre aquests 4 valors. Doncs no ho sé fer. O sigui, l'única opció que jo veig és el, ja dic, uniforme entre un mínim i un màxim. No sé si hi hauria alguna manera, jugant amb la fórmula a l'enunciat de que surti algun d'aquells números, però així de manera directa, de manera fàcil, no ho veig. Doncs ja estarien totes les preguntes, Josep Maria. Crec que ha sigut molt clar tot el que ens has explicat i molt, molt interessant. Hi ha molt, molt per provar i per jugar-hi. Si algú té alguna pregunta i vol aprofitar per obrir el micròfon endavant, estem ja una mica fora de temps, però el podeu obrir. I si no, donaríem per tancat el webinari. Us recordo que teniu accés a l'enquesta de valoració en l'aula de webinari STAC i estarà oberta fins a les 2, si no falla la memòria. Molt bon cap de setmana a tots i a totes. Bones festes també, perquè és l'últim webinari que fem fins a la parada d'hivern. I ens tornem a retrobar al tornar. Si teniu alguna pregunta, el micro és vostre. Ja ha marxat tothom. No, gràcies, Josep Maria. Soc la Clara i m'he barallat bastant amb les preguntes aquestes calculades i alguna cosa estava fent malament. Ara m'ho tornaré a mirar, però ha estat molt clar el que ens has explicat. Gràcies. Molt bé, moltes gràcies. Qualsevol dubte que tingueu, bueno, Clara, com estàs al pis de sota, bueno, ara mateix estem cadascú a casa seva, però vaja, per mail podeu fer arribar qualsevol consulta, fent videoconferències si cal, i si estem presencialment, pues estem molt a prop. Un segon, aprofito. Hola, gràcies. Soc Josep Manuel Ricard i també m'ha barallat bastant amb les preguntes numèriques. Una qüestió. Els valors dels comodins es mantenen quan tanques la sessió, quan, vull dir, quan, no sé, canvies, crees un altre qüestionari, etc. Aquelles preguntes es van mantenir? Aquelles comodins, perdó? Els comodins se van mantenint, els valors que tu li has donat o que ell ha generat dels comodins, jo crec que valen d'una sessió per una altra sense cap mena de problemes. Ell, com si diguéssim, jo crec que el que fa és crear com una base de dades interna, dintre de, ho guarda dintre de Moodle. El perill que jo veig és que si jo en genero 100 i tinc 10 exercicis i ja en tinc 1.000 i tu en generes altres tantos i així anem fent, pues no sé si això podria arribar a col·lapsar el model. Perquè jo el que entenc és que ell el que guarda són els valors de les variables i el resultat d'aquell valor el guarda. Aleshores, no sé internament si faríem patir el model si féssim servir això allò top drop. Però jo crec que sí, que guarda d'una sessió per l'altra sense cap mena de problemes. Jo ara que he anat fent proves aquests dies, he tornat a entrar i estaven les mateixes parelles de dades, els mateixos conjunts que jo he generat. Molt bé. Moltes gràcies. Vinga, bon cap de setmana. Seguirem treballant amb això. Molt bé. Qualsevol dubte, jo dic, doncs, m'ho aneu consultant sense cap mena de problemes.
Igual hi ha algú que s'hi ha barallat aquí i sap alguna cosa més de les que conec jo, doncs també, si vol aportar alguna cosa. Doncs moltíssimes gràcies, com sempre. Una abraçada a tots i a totes i cuideu-vos força. Molt bé. A reveure. Vinga, a reveure a tots.